Fugirà corrents del cavallerat per les portes de l'inconscient. Durant aquest any de tenir el disc hem estat per Barcelona unes 4 vegades. Vam presentar el disc a l'FNAC de Barcelona, també vam estar al Centre Cívic de les Corts, a les festes de les Corts darrerament, a una sala que es diu El Col·leccionista de Barcelona. Llavors a Girona vam voltar per l'Espai Marfà, vam estar a les 40 hores de Ripoll i la veritat és que ha anat molt bé, hem tingut bastanta bona resposta i estem contents. Ara estem acabant de fer els últims concerts i ja començarem a preparar el que serà el proper disc, que es configurarà de cançons que ja estem tocant ara en directe, que no havien entrat en el primer, i altres cançons que hem anat composant en aquest llarg d'aquest temps i de noves que estem fent. Sí que aquesta vegada intentarem fer un disc bastant complet d'unes 11 cançons, 12, que es vegi realment una mica amb més amplitud de la magnitud que fem, no? O de l'estil que toquem. No? Aquest dissabte doncs, és un concert important per nosaltres, ja que el compartirem amb un gran grup de l'escena catalana, com és Sant Josex, i ho farem aquí a la Sala Turín, que és una gran sala i ens agrada molt venir. A més, es tracta una mica de posar-hi el detall final a tot aquest any, de noves cançons que tocarem aquest dissabte i que segurament estaran al disc nou, doncs seran La Decisió o Despertant Records, que és la cançó que estem treballant amb en Rafael Dolot, amb el tema de les pintures en relleu, altres cançons com El Pont, i de noves que encara gairebé ningú ha escoltat, com podrien ser La Recta Final o d'altres sorpreses.